igual después ni el reconec. Que no viste a mamá, girar el canto de la gachona que estaba así antes? Deu d'haver-li preguntat per algunes senyes o algo. No, Tonil? A ver si no me preguntes a mí. Si per lo vi, Pepe no s'ha fet en ella. I és que tots no som victòries. Ah, que fa mala sombra la meua. Que no trobe nòvia ni en reclam. Hola, bonito. Uy, hola. ¿Qué ves? ¿De buena esta tía? ¿Tía? Sí, esta tía. ¿Qué això què ve? A eso vea que te sonres con tu no le había que mirarlos a la cara. Però mare, Que yo no soy ta mare. ¿No le ha quitado a la teua novia que no tienes a ningú? Pues apaña soletes. a la nòvia? Però vostè quin és l'animal que és, Alma? Eso es, vete el de Sánchez. Que en creus tan tonta com esa pobra chica que li ha ficat al cap que no pots casar-te. I que li ha dit que ha sigut víctima d'un probatori i no té paper. Pues te equivoques. Tu te cases i deixes de fer perdre el temps a la xicona. ¿Eh? Fijar en la sombra divina. ¿Això què és, Tonil? ¿Soc jo o soc un altre? Que m'han robat. Que no soc fill de ma mare. Che, a esta dona li han trat algo. Això cal ser. Això és millor que la que se vecina. El lío que forma rápido se quede a la soga de la Samantha en el que tiene más guía. I Paco, Sí, ¿estás soles? Solet, estic en un mar de confusión. Chico, pues nada. Sí, fora bromes, Que lo que pasa es muy serio. Ah, bre, conta, què te passa? Mare, que no sé si li ha entrat un atac o vol que m'entre a mi. Chico, però vas a explicarte. Sí? M'explique? Ah? Que tinc nòvia i que em case, que m'ha eixit una tia nova i que no soc fill de ma mare. Què t'ha paregut, morrut? Che. ¿Y qui esta tía? Tia? Tu sabràs. ¿Con que yo? Vas, home, és un dir. Que em case. Sospirant sempre per tindre nòvia i ara ve ma mare i pem. M'endossa una dona. Això està molt bé. Així, quan te descuides, ta mare te proporciona xiquets, vestidets de comunió i tot. Sí, sí, sí. Però això té que ser algun roman que algú li ha contat a ella. I, per a mi, que ha sigut Pepín. I, Pepín, per raó, el tio sempre ha sigut un boca xanfa. Anem a preguntar. Anem. I, s'ha sigut ell que pagui la boda, Una rondeta, per lo menos. Un lío que m'ha ficat. ¿Ah, sí? El que va a pagar la boda y el pato soy yo. Ya voleo. Buenas. Buenas. ¿Podéis hacernos algo? Claro, home, seu. Este casal es casa de todos. Què vos pot fer? Dos turietes si tens. Sant Miquel. Quantes? Donen 2 euros. Para Manolo, que yo pague yo. Bien. Anem a montar un número de 6, ¿no? Quédate el cambio. Un número de circ, en ese bate me sea una partida de béisbol. Veig que com la trama passejar. Para loco, yo creo que si destapes la caixa de galletes y pegues 4 sí a la boca del estómago, el deixarà prou fartet. Pues ja veu, perquè com ni anem ben en la boca no va poder ni arrosar. Ay, pare que se carregue. Ara que... Aquí te la suba jo. A fer caixa. Vamos a comer. Dos xupitets si tens. Ahora que pensé yo, para comérselo, necesitaré que nos lo señalen. D'això ja m'encarregué jo, que te l'he deixat que està la misera. A més, sé com li diuen, el seu ofici, on treballa i que no havia d'estar allà. I els fallem no fallem mai al casal.
Tens tota la raó. Ara, el que no entenc jo és que com la teva germana s'ha fijat en ese ninot, tinguent un piu com un rosí. La meva germana ha sigut caragol en terreno mío y no ha volgut confiar-se a mi, però com tu assegures que aquella casa li vaig dedicar una mineta de festeig com per a que li volgués a saber. No m'he de tercer. Mira, venien dos. Así mi vea. Tonín, ya estem así. Pasan dos. Es de seguida. Salud, señores. Buenas. Pollo. ¿Esta amarilla parecen de la mafia? Perdoneu, però és que una mica i jo hem estat mirant per l'ingrés de Vicky i estem buscant un tal Paco. Com havem sentit el seu nom, volíem saber si és vostre el que buscava. Bueno, a mí me diuen Paco, pero vosotros direu si les señas que por no son les meues. Mira, Caranxo, si te pareix bé vaig a ser jo el que te pregunto. El teu nom és Paco Un nom, sí, i treballes al port sí, en una naviera home, sí. i festeges. Che, que tu també saps la notícia? Jo soc com la revista Hola. I la última pregunta. ¿Eres padrí? Jo sí, soc padrí. Sí, ¿eh? Pues ahí va, ¡Ya, cosa! ¿sabes casarte? Ya está yo por claro. Y eso me da que me sentaba mil grados mal parir. Vale, ir, si va. Paco, Va pegando a mí. Paco. A mí. Calma, sí, calma. Calma, ¿Qué toma. te sigut? Paco, confusión. Tío que va a nivel, en bofetas que va al norte, yo qué sé. Sí. La pagaron yo. ¿Tú sabes per què va pagar jo? Me te diré. Tú no eres Paco. Jo sí. No te vayas al port. Home, sí. En una casa de barcos. Che, que tú también me vas a pegar dos bofetas o qué? Hombre, no. Que era per repasar la escena. Que si sacaría algo. No busques bofetas a ninguna gran velocidad. Com a que no les sabéis ni tindré. No m'ha donat temps ni de preparar-me. ¿Puedo decir que si te prepares te les sabe la pega mejor o qué? No te xungues, Que prou primo he sigut jo ja. Encabat i li preguntes si me va fer el padró ahí. Calla, padrón. Hice lo que voy a hacerte a la partida de fusión. Això no queda així, Vaig a buscar a ese individuo i o me diu per què m'ha pegat o me trenque la cara en ell. No baches, Paco. Fes el compte que no eres pa' tú y que has fet una obreta de caritat. I ni pensar-ho. Vaig a buscar a ese... Vaig a cobrar-me les dos bofetades en el 100% d'interessos. I són festeig. Acabaré per no saber qui sóc. Che, pero Paco. Ni Paco ni Paca. Malo. D'esta, qui perd la personalitat sóc jo. Perquè me pulveritzen i com salvar-me. Tonín, digues que eres tu el novio, que es que si no salvo habré matado. ¿No? Hombre, Calla, hombre, calla. che, que no me acerco usted de recorte gatetes, que es que si no, entre Paco y Salvadora... ¡Hombre, que no! Y que no pide luego sin acción pegar. Vale. A ver, que no has visto vestir que son esos tíos. Si ni te vienen los bocas y le hacen falta de siches en la plaza de Bau, se pensen que otro vacío y le trago en la orella. Per mi, 8.000 gracias. Calla, si tens raó. Mira, me'n vaig a casa i dic que m'has posat en un lío. Faig el fardet i me'n vaig al port. Che, en el primer barco de Ibiza. ¡Estamos este!
Un sant serà si salva la misèria de mans. Anandito, pues, anem a casa. Toni! Pasa así. Ai, està Pepe? Pepe. Sí, a Pepe. Sí. Algun moment que estava per així. Com s'ha gastat els 20 euros, te xule de mà. El 100 euros. Sí, sí, els 100 euros. Ahora. Tranquila, que no va a ser por eso que es malo. Chica, ¿sabes que se ha pillado a casa de Don Antonio? No, no, Manuela por tanta pureza. com? Serà possible que tu a la xiqueta a casa? Casi seguro. Y yo creo que te voy a escuchar y formar un escándalo. Maria, luchar date un compromís. I jo esperem mai. Muy buenas. Ya estoy así a trabajar. Mira, un altre lío para hacer. Deixarem l'altre per a después. ¿Qué pasa, algo? Un vuelo verd que viu a la plaça i se les vol tirar de Don Juan. Sí, els homes estan perduts. Un sinvergüenzes, en tinc jo un en casa, que és una raja. Pues agarra't al meu xic, que fent-se la mosqueta volia burlar-se d'esta. I com has fet la xica? Pues que s'ha ficat a festejar amb ella i li ha contat una història per a no casar-se. Yo estoy deshecha por él así, pero de la cara que fica cuando le presentas a Mare. Mira, per així ve el pollo, ara veurem. Estic tremolant. Ui, xico, mira, el que deies, si jo festejara... A què ve tot això, Serraure? O Nico, no coneixes així a la Chove? Jo? Jo què tinc que conèixer? I no parla tu? Tindràs poca vergonya, mira que negar a la nòvia. Que La nòvia? Però, che, encara dura això? Que sí, que té rabe xic, que no el coneix, que este no és el meu novio. Recontracollón, però si este és el meu fill. I per molts anys, però el meu primer no és. Clar que no. Si jo no ho he fet en ella en la vida. Ai, que a mi això se la va fer. Mírala, ahí está. Si ya pudiera. Sí, mira, el del bofetaje. No la meva. Pues tú, señor Valent. ¿Qué pasa? ¿Te torna a palpar la careta o qué? Què és això de treballar al meu fill? Pues claro que licencia, ahora buena usted. Manolo, no piques la pata. El novio, la novia, la madre, así panteo familiar. ¿Qué? ¿Me acabo de estar pescando? Che, que Paco, que no va a conèixer a la nòvia. La nòvia que no el coneix. I aquell tio, que vol pegar-li. Que vol pegarme no, Que fa un rato m'ha pegat el bofetatge sense motiu. Pero ¿sin motivo de qué? Si sobre estar casado y tirarte a la nueva hermana. Però que el meu fill no està casat. Pero si yo no tendré que poner este chico, si no... Ai, que ja sé jo així, qui és sinvergüenza. Ahora, ¡Indecent, asqueros! Què t'ha passat? Pobra chica. Ese vuelo verde de don Antonio, que me ha portat engañada per mis de Manuela, y una vuelta a sa casa me puta abusar de mí. ¿Será posible? A ese tío ya hay que matarlo. ¿Qué? Así al final va a hacer falta un tanatorio prop. ¿has fet algo? Això no, perquè primer morta. Mentre me defenia com una fiera, Pepe fet tot un home a botar per la galeria i t'agafar el coll. No sé si l'haurà ofegat. Ai, el meu Pepe. ¡Ole ahí, este es un macho! Ole. Deixem-lo estar. Així no m'ho lliurarà d'un mal bitxo. No, això no. Ese Pepe ha demostrat ser un home que té cor i sap fer justícia. I si el dicen, esperaria que me no com el tío ese. N'hi ha que anar a salvar-lo. No os merece. Cheque solo lo veía de lo que merecía. És ell, és ell. Chica, tranquila. Pensa que acabes de dir que ell és un home de cor. És veritat. El perdonen per això que acabes de fer. Pero Pepe, que l'has mort? No, papá, no, que no vaya la pena. Sí, Ahora, os asegure que se le ha llevado de ganas de buscarme chiquete. entonces, Algo paregut, nena, algo paregut. Bueno, i lo meu com queda? Com te de quedar? Que te dic que te cases i te cases per damunt de tot. Però atén, és que... Comut, no em vaig dir que festejaves amb el meu xic? Pues és esto, si el tens. Mira, Encarna, no val la pena fer-li la contra mamà. Arreglem-se, fem l'amor i que siga lo que Déu vulga.
deixa d'endivinalles, que així, l'únic que mereixia les 2 galletes ixes era l'abuelo bé. No sé, ese ni un bello. No fíes poco, y se vuelve a portarse su castigo. Encarna, gràcies per lo de home, però no sóc del tot. A voltes sóc un monyigot, un cabolat que fa les coses sense pensar. Només per l'alegria de pensar viure sense tensió. Ara, que això ja s'ha acabat. Ara, al costat de la meva dona, seré un home serio i formal. Un home casat.